El canvi no és menjar menys, és menjar de forma present. Escolta la història de la Martina perquè potser t'hi veuràs. Abans, però, vés a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp, escriu ritual i t'envio la guia. La Martina arribava al vespre esgotada, sopava ràpid, amb el mòbil, i al cap d'una estona tornava a la cuina a buscar alguna cosa dolça. No era gana de menjar, era necessitat de baixar revolucions. Vam fer una prova de 7 dies. Abans de sopar, ritual 3, 2, 1. 3 respiracions, 2 preguntes, un primer mos lent. I un plat simple, per exemple, crema de verdures amb cigrons saltats i pa integral. Al cap d'uns dies em va dir: és com si el cos finalment s'adonés que ja he sopat. No és màgia, és presència. Si vols copiar el mateix ritual pas a pas, vés a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu ritual i te l'envio totalment de franc.